El clima està canviant? Sí, sempre ho ha fet. L'única diferència és que ara ho fa més i més de pressa. Sabem que la temperatura de la Terra ha estat, en general, bastant més alta que l'actual i que els darrers 1000 anys hi ha hagut variacions climàtiques força importants. Hi ha dues causes pel canvi climàtic, les naturals i les causades per l'home. Entre les naturals, parlarem de la variabilitat de l'activitat solar o de la inclinació de l'eix de la Terra, que és la que fa que els rajos solars no ens arribin tan directament, o l'activitat volcànica, que tot i que ens afecta d'una manera més puntual, ho fa amb intensitat. I en quin percentatge actuem nosaltres? No hi ha dades concretes, però es calcula que al voltant d'un 60% de la variació climàtica actual és causada per l'home. Ara, l'escalfament per culpa nostra només fa 140 anys que dura. Això a la vida de tot el planeta és un esquitx. Si ens demanem si és bo que el clima canviï, haurem d'afegir que no afectarà per igual a tothom. A Groenlàndia recuperaran terres fèrtils al gel. En canvi, a les illes del Pacífic hauran de marxar, ja que moltes desapareixeran. Hem d'entendre que hi ha canvi climàtic perquè, senzillament, sempre hi ha hagut canvi climàtic al planeta, per causes naturals. I ara, per primer cop a la història, a més de les causes naturals, s'hi suma la nostra acció amb l'emissió d'uns determinats gasos, els anomenats gasos d'efecte hivernacle, que ens abriguen més del compte i fan pujar la temperatura i canviar el règim de pluges. I nosaltres què hi podem fer? Contaminar menys, reciclar, fer servir energies alternatives... A veure, per evitar el canvi climàtic hem de fer les dues coses, però els granets de sorra individuals han de servir per canviar la col·lectivitat, això està claríssim, i a partir d'aquí hauria de ser molt més ràpid i senzill. Tenim en l'actualitat molts elements que hi podrien ajudar, canviant a casa el tipus de calefacció, el tipus de caldera, per exemple, coses més senzilles, canviant el tipus de bombetes o apagant els llums que no necessitem, o portant cotxes que gastin poquet, senzillament pel que necessitem, no per tenir un cotxe millor que el del veí, o, per exemple, practicar el reciclatge. Evitaríem molt malbaratament de l'energia. Tot això són petites accions que es poden fer des de casa. Els propers anys, i especialment a la Mediterrània, anirem cap a un escalfament, que serà més evident d'aquí 20 o 30 anys. Segurament de mentides se'n diuen moltes i aquestes són interessades sobretot pels sectors econòmics que els interessa menys el canvi respecte a les energies actuals. És a dir, no hauríem de dependre tant del petroli, del gas, del carbó i hauríem de tirar cap a les energies renovables. En aquest sentit, es diuen mentides respecte al canvi climàtic interessades. Veritats, doncs moltíssimes, la majoria, no ens podem permetre segons quins canvis i sobretot a quina velocitat s'estan produint perquè les societats que viuen en el planeta, si es produeixen aquests canvis a tanta velocitat, podrien no adaptar-se.